A primera hora del matí, els caps de llista dels partits polítics municipals s'han acostat a exercir el seu dret a vot. A l'Ajuntament, Montserrat Cots i Marta Cordomí han estat les primeres en dipositar el seu vot a les urnes. Esperem que tot continuï amb aquesta normalitat que ha començat i que els resultats siguin els que siguin. Al cap i a la fi, el que compta és que hi hagi molta participació. No sabem com anirà la participació, esperem en tot cas que creixi i bé, doncs esperar els resultats. Considerem que ja la feina està feta i a partir d'aquí a veure el que surti, no? Ja bo serà. A la Tèxtil Rase ha estat el torn de Calamanda Vila, Carles Guinart i Ingrid Ruiz. Els tres candidats han volgut fer una valoració de la jornada i això és el que han dit. Evidentment, jo entenc que la gent està desencantada i està indignada, però hem de fer el canvi en positiu i no hi ha res més fort que la força dels nostres vots per anar mirant endavant i per anar corregint tot allò que s'hagi de corregir. Esperem que la participació sigui més alta que fa 4 anys, que va ser prou baixeta, i que quedi representat l'Ajuntament de la manera que realment la gent ho decideixi, que no sigui per manca d'interès o de participació. Esperem que vagi tot bé. Creiem que la gent està responent molt bé a la crida electoral que han fet tots els partits i esperem que la participació sigui força alta. El darrer col·legi electoral, l'Escola Mil·lenari, ha estat l'escenari on Jordi Cots i Jordi Abad s'han acostat per emetre el seu vot. El que seria positiu és que hi hagués un màxim nivell de participació justament perquè el resultat sigui representatiu de la voluntat dels ciutadans i les ciutadanes de Cardedeu. En principi, a primera hora, ha hagut una afluència bastant gran, ha afluixat i sembla que ara, déu-n'hi-do. Vull dir, la veritat és que de moment bastanta gent. Recordo potser menys participació l'altra vegada, ja veurem com acabarà.